Soc l'Anna Maria Villalonga, però escriure llibres és una de les coses que més m'agraden del món. Una és aquesta, La casa de la veranda cega, que és una novel·la publicada recentment per aquesta nova editorial que s'anomena Nits Blanques i que ens parla de la bona literatura nòrdica, noruega, sueca, danesa, islandesa, finesa, i en aquest cas és una novel·la noruega, una novel·la que forma part de la trilogia de la Tora. La Tora és la protagonista i aquesta és la primera novel·la de la trilogia, i és un text dur però encantador, explicat des del punt de vista de la Tora, que en aquesta novel·la encara és una nena, una preadolescent, una nena de 12 a 13 anys, i bueno, no puc avançar més, però sí que és l'explicació o el reflex de la dificultat de sobreviure en els fiords noruecs, amb la rudesa del clima, amb la rudesa de la vida després de la Segona Guerra Mundial, al cap d'uns anys d'haver acabat la Segona Guerra Mundial, i de com aquesta nena, que és filla d'una dona noruega i un soldat alemany, ho passa molt malament, perquè pensem que els soldats alemanys van viure molt temps a Noruega durant la Segona Guerra Mundial i, per tant, es van establir moltes relacions entre dones d'allà i soldats de l'exèrcit alemany, i després, quan va acabar la guerra, aquestes dones van quedar marcades per sempre, i no només elles, sinó també els fills que havien tingut, com en aquest cas la Tora. No avanço res més. És la primera novel·la d'aquesta extraordinària trilogia i jo la recomano molt perquè és un llibre molt bonic i, a més, que crec que hem de conèixer, no? Perquè de vegades ens arriben coses del nord però més intranscendents, ens arriba molta novel·la negra, algun de dubtosa qualitat, i en canvi aquesta editorial ens portarà coses molt interessants segur.